No fotràs res a la vida. Això és el que em va dir un psicopedagog a l'escola quan tenia 13 anys. Gairebé m'enfonsa la vida. Per sort, no era tan dolent com deia, però em va costar molts anys creure-m'ho. De fet, crec que va incentivar la meva vocació docent. I quan he tingut un alumne al davant, sempre he pensat que per fluixet que fos, se'n podria sortir. Certament, hi ha moments que costa creure en alguns alumnes, perquè tenen una curassa que tapa aquella llumeta que tenen en algun lloc molt amagat. La feina dels docents és aquesta: despertar llumetes. Collons, que poètic! En el fons, els continguts són força volàtils, fins i tot passatgers, però les ganes d'aprendre, de creure en un mateix i de tirar endavant, duren per sempre. Si ens dediquem a apagar llumetes, no fem bé la nostra feina. Sé que és molt més fàcil donar matemàtiques o llengua o educació física que encendre llumetes, però els continguts els podria donar un robot i encendre llumetes no. Quan fem classe és difícil vetllar per cada alumne. Ja fem prou preparant les sessions per diversos grups, horaris, programacions, etc. Però tant si som tutors com si no, en aquells moments que tenim converses fins i tot informals, és quan hem de treure tot l'arsenal humà que tenim. Encara que alguns alumnes ens maltractin de paraula, per a ells som referents. En alguns casos estem llaurant llavors en terra erma. Però sabeu aquelles plantetes que creixen enmig de roques i no sabem per què? Doncs les persones som així. Hem de seguir plantant i regant. El gran drama és que a l'escola hem de validar les persones pels continguts, no per les seves possibilitats com a persones. És una llàstima perquè així deixem de banda les passions, els interessos i moltes capacitats que no poden florir a dins de l'aula. Sé que estem millorant molt en aquests aspectes. I ara estem treballant també en altres àmbits que no són només els continguts. Però queda molt camí per recórrer. Pregunteu als alumnes quines són les seves passions. Què fan quan no estan a l'escola? Fan esport? Ballen? Toquen instruments? Fan grafitis? Van d'excursió? Si no ho sabeu, us animo a que ho pregunteu. Igualment, i tocaré un tema sensible, expliqueu vosaltres el que feu fora de l'escola. No parlo de temes personals, parlo de hobbies i passions. Potser us flipa observar ocells o jugar a escacs i aquell alumne amb el que no connecteu n'és un apassionat. I si connecteu per aquí? Si no ho proveu, no ho sabreu. És evident que no és el mateix a infantil, primària, ESO, etc. Però la proximitat humana sempre és més interessant que si ens separen els coneixements. I m'agradaria animar especialment a docents de formació superior. Quan tens gent de més de 17 anys a l'aula, sembla que la nostra funció tutorial perd importància. Però la majoria de nosaltres ens hem dedicat a aquesta professió per com ens va inspirar un professor o professora normalment en aquesta etapa, no a infantil. Siguem conscients que busquen referents sempre. I mentre tinguem alumnes, tinguin l'edat que tinguin, ho seguirem sent. Actuem amb responsabilitat i intenció. M'agradaria veure per un forat en Ferran Adrià, en Messi, la Rosalia, en Dalí, en Marc Márquez, quan estaven a classe. Què els deien els seus professors? No faràs res a la vida?